Benvinguts a la conreria d'Escaladell. Soc Jordi Vidal, soci fundador i enòleg del celler. Us vull presentar els vins que elaborem a la nostra bodega a partir de les nostres vinyes. Les Brugueres és el nostre vi més emblemàtic, el blanc, que elaborem a partir de les vinyes de Garnatxa Blanca que tenim situades a les zones més altes i a les zones més fresques de Priorat. Això ens permet obtenir un vi fresc, amb molta intensitat de fruita i que alhora conserva tota l'estructura d'un priorat. La conreria és el nostre vi negre elaborat amb les vinyes més joves de 15 anys. Està elaborat en diferents varietats, majoritàriament amb garnatxa negra. Són vinyes bastant joves, però que ja conserven i expressen tot el terroir que aporta la terra del Priorat. És un vi viu, fresc, que arrodonim amb grans botes de roure francès durant un període d'uns 12 mesos aproximadament. El Júpiter és el nostre vi negre elaborat amb les vinyes més velles de 15 anys. Està elaborat principalment amb garnatxa negra també. Són vinyes que tenen molt baix rendiment, situades en diferents indrets del Priorat. Això ens aporta diferents matisos que mica a mica anem integrant durant l'envelliment en les botes de roure. Normalment està en període de 12 a 14 mesos en barrica. El Júpiter Selecció està elaborat amb garnatxa negra i carinyena. Són les vinyes de coster, vinyes de molt baix rendiment, que ens permeten obtenir un vi molt concentrat i amb molta intensitat. I el tenim envellint durant un període de 16 a 18 mesos amb barriques de roure francès. És un vi que té un potencial d'envelliment amb ampolla molt elevat i nosaltres l'envellim al nostre celler com a mínim durant 3-4 anys. Aquests són els nostres vins. Esteu convidats a visitar-nos i tastar-los.